que correspon a les dues ermites de Sant Joan de Torrella, molts segles enrere, segles no és de Creu, és posterior. Tota aquesta zona que hi ha aquí, que hi ha Prat, que hi ha Vergés, tot això estava inundat, aquí era un Prat, tot això. I un Pixarquell, el governador anglès, el 1800, va manar que, o va dir que tothom, tota persona que tapés de terra un tros, se'l quedava en propietat. I va ser la manera de poder llevar la situació de mosquits que tenien amor degut a les aigües estancades que hi havia aquí. L'ermita era bastant anterior, es diu que del segle XV, 1400 i pic. De fet, el gòtic, juntament